Nos están tomando fotos los guardias. ¿Qué quiere? Véngase. ¿Cómo? ¿Por qué no está permitido tomar fotos? ¿Cómo? ¿Pero por qué si yo estoy en la vía pública? Esta es una carretera que donde pasa la gente. Esto no es de la empresa Renace. Y si yo tengo una cámara, yo lo puedo fotografiar por todos lados, ¿no? ¿Quién dice? La empresa no me puede a mí impedir que yo tome fotos. No me puede impedir Renace. ¿Quién es Renace? Es una sociedad anónima que ha robado el río. A mí no me lo va a permitir, a cualquier otra sí, pero a mí no me puede impedir que yo tome fotos y que yo pase aquí porque este es público. Ahí se lo dice. Les mando saludos. Adiós. Aquest tros espectacular. A mi m'expressa una dignitat, O sigui, jo veig que l'Anna Rutília, que és la protagonista d'aquest clip, està jugant-se al tipus amb molta valentia, però també hi ha aquest punt de que ella sap que és conscient del que està fent, del risc que està prenent. No, por supuesto que está consciente del riesgo que está tomando, porque además es una cuestión de que, y esto hablando yo como venezolana, que nosotros estamos demasiado normalizados a pelear con la autoridad. Creo que es algo que aquí en Europa no se ve tanto, pero nosotros así como que un policía lo mandamos que te callas y ya, y tú, o sea, aquí no me vas a venir a mandar, y sobre todo cuando viene desde una posición de pertenecer a ese territorio. Es una situación completamente diferente si ella hubiera estado en una ciudad o tal, però ella està en su casa, i en su casa no le pueden decir cómo comportarse. Clar, ¿no? És dir les coses pel seu nom. Renace ha robat el riu. Ha robat el riu. Vull dir, és més clar, és impossible. Aquest clip, que és del documental de Dones en lluita de TV3, la protagonista és l'Anna Rutília, ella és defensora indígena que està lluitant contra l'empresa, una empresa Renace que té especial rellevància aquí a Catalunya, perquè Renace és una empresa que ha muntat aquestes preses hidroelèctriques que han assecat el riu Caobón, perquè qui ha construït aquestes preses és l'empresa Cobra, que és una empresa que pertany a una persona molt coneguda dintre de l'estat espanyol, que és Florentino Pérez. És el president de cert club del Real Madrid. De cierto club no, es el presidente del Real Madrid. Y el presidente del Real Madrid, ¿qué coño está buscando en Guatemala? Es mi pregunta. Bueno, el mateix que estava buscant al davant de les costes de Tarragona, quan va instal·lar tota una plataforma per fer fracking, va provocar una sèrie de seismes, i a dia d'avui 210 milions d'euros al contribuent que hem hagut de pagar tots nosaltres. Florentino Moros paga. Bueno, entonces, dale. Este capítulo lo hemos titulado Las Guerreras del Agua. Y básicamente, vamos a dedicárselo a Mami Wata también. que la diosa del agua en Nigeria se llama Mami Wata también. Que no sabía eso. Sí. Y las Guerreras del Agua, básicamente, es muy... A ver, me hace pensar muchas cosas porque el rol femenino, sobre todo, en esta lucha es muy, muy, muy importante. Yo creo que en este podcast vamos a hablar de distintos tipos de extractivismo, pero en este especial, el agua, yo siento que es como que hay una conexión con la feminidad, más allá de los roles de género, que es muy importante y creo que es muy valiosa, y creo que eso lo tenemos que tener doncs en avui cuenta. Parlarem de l'aigua, parlarem dels efectes, parlarem de les defensores que tenim aquí. Sí. Així, doncs... Y tenemos casa llena, además. Sí. Estamos muy visitadas. Sí, avui és un capítol molt carregat. És un capítol molt carregat, i poseu-vos còmodes, hidrateu-vos bé, perquè avui parlarem d'extractivisme de l'aigua. Sí. Benvingudes a No és territori de conquesta. No és territori de conquesta. No és territori de conquesta.
Bon dia a les persones que ens esteu escoltant a No és territori de conquesta. És un podcast produït per l'Observatori d'ESCA i als micròfons us estan acompanyant la Gisette Roses. Hola. I la Diana Virgós, que sóc jo. Com us diem, l'aigua és un recurs molt escàs que està causant guerres, que ha causat històricament guerres a tot el món i, evidentment, també està causant certs conflictes aquí a Catalunya i, evidentment, a molts territoris del sud global. Sí. Com per variar, sí. ¿Quin és el conflicte? ¿Qué es el que nos está pasando? ¿Qué tenim davant? Algo que está pasando, y según una investigación que hizo el diario Critic en 2024, con datos de la Agencia Catalana del Agua, es que el agua, sobre todo en Cataluña, la mayor concesión la tienen las empresas y el sector agrícola e industrial. Las empresas, com per variar, no, una vez más. Sorprendida me hallo. ¿Qué ha pasado? Sí. Y además seguido por, obviamente, la producción hidroeléctrica, pero además la cervecera Damm, Portaventura, estos son los lugares que tienen como todas esas concesiones del agua. Y además, por supuesto, nuestros queridos amigos de Hiperpotash. Hiperpotash debería patrocinar este podcast. Sí, no, estem parlant últimament molt d'Hiperpotash i CL. A les persones que no sapigueu de què estem parlant, escolteu el capítol de mineria, sí. Que ja ha sortit publicat, i que mencionem de forma bastant acusada aquesta empresa i expliquem quin és el conflicte i realment sí, com diu la Gisette, ens hauríem de patrocinar el podcast. Claro, ya ¿por qué tanto? Para que ya, por lo menos uno dice, bueno, los odiamos un poquito, pero por lo menos nos están dando un dinerito para seguir trayendo este podcast y trayendo información importante, no sé. Però clar, bueno. Veient, o sigui, tot aquests milions de litres cúbics, no? Doncs que estem destinant-nos a un recurs molt valuós que els estem destinant a que una sèrie de gent es faci rica. Vull dir, atenció la contradicció, no? Sí. I, evidentment, si això ja passa aquí, imaginem el que passa al sud global, que hi ha un mestre, no? de colonialisme, de racisme, no? Que fa que tot sigui molt més violent. És a dir, ja no només extreuen aquí, sinó que també extreuen allà. Sí. Però començarem el viatge d'avui aquí a Catalunya. La forma preferida... Sí, gracias. No, porque obviamente la idea de este podcast también es presentar los paralelismos de cómo se ve en Cataluña y cómo se ve en el Sud Global. Tenemos representación de Sud Global acá en el estudio, però primero vamos a escuchar. Exacte, escoltarem partirem el nostre viatge des del Ventà de Riudecanyes, concretament, des del riu Siurana. Aquí, la forma preferida de reprimir les protestes per part de les empreses és a través del litigi judicial, no? És a dir, jo et denuncio i tu has de passar un procés judicial llarguíssim que et costa molts diners, que et costa la salut mental, perquè potser has fet alguna acció que comunicativament és potencial i els hi fa mal. Aquest és el cas de la protagonista d'aquesta entrevista, que és l'Anaïs Estrems, que és membre de la plataforma pel riu Siurana. Allà el 2017-2018 van fer una sèrie d'accions de protesta, no? Que una cosa tan senzilla com tapar crec que van portar unes galledes i van agafar uns litres simplement de traspàs. Una cosa molt simbòlica, i això ha acabat als tribunals, que encara a dia d'avui no s'ha resolt. Ostras. Bueno, esta entrevista la hicimos en el río Siurana y espero la disfruten porque estuvimos con Anaïs hablando de cosas muy importantes. Ahí lo tienen. Endavant. En el episodio de hoy vamos a hablar del agua y por eso nos encontramos en el embalse de Siurana. Nos acompaña Anaïs Estrems, ella forma parte de la plataforma por el río Siurana y vamos a hablar un poco de toda la realidad que enfrenta este espacio de agua, ¿no? Bienvenida, Anaïs, ¿cómo estás? Molt bé, gràcies. Mira, la primera pregunta que tengo es, ¿cómo hemos llegado a la situación tan crítica que tiene ahora el embalse de Siurana? Bueno, és una confluència de factors, o sigui, és tema de sequera, evidentment, com de canvi climàtic, i després de gestió de l'aigua des de fa molts anys. O sigui, és un tema que ve de ja fa molt de temps. Antigament aquesta comarca tenia menys gent, no és que ara siguem molts, però hi havia, o en tot cas hi havia menys ús de l'aigua, menys necessitat potser d'aigua, també abans plovia més pel que sabem, i després el que hi havia sobretot és menys capacitat de reclamar els propis recursos i llavors es va...
com implantar una situació en què l'aigua es portava cap a una altra comarca i aquí en aquell moment doncs, no es va tenir la capacitat ni potser no es va valorar prou important, tot lo important que era, no? de negar-se a que això es fes. Llavors, s'ajunta que se'ns emporten l'aigua, s'ajunta que és una comarca que ja no és una comarca molt plujosa i a més cada vegada plou menys i tens pues, aquest panorama i això que ara hem tingut molt bones pluges, si no això era absolutament penós. ¿No? Sí. La Plataforma por el Río de Siurana tiene bastantes años ya luchando por estos temas, pero en 2017 y 2018 hubo una situación bastante complicada con ustedes en cuanto a las protestas. ¿Nos podías contar un poco de esto? Sí, bueno, clar, ja es portava molt de temps queixant-se, fent fins i tot els alcaldes de la zona, doncs alguna vegada havien anat a obrir l'assut, o sigui, aquí ara estem al Pantà de Siurana, d'aquí l'aigua marxa riu avall, per tant, això ja és un riu humanitzat, no? Modificat, en què són les persones les que decideixen quanta aigua baixa, però és que més avall d'aquí hi ha un assut, que és com una petita presa, i d'allà surt un canal que porta l'aigua cap a un altre pantà que està en una altra comarca i en una altra conca hidrogràfica, que això és un transvasament il·legal, segons la llei europea, perquè és un transvasament entre conques, que per tant, o sigui, s'està agafant l'aigua d'aquesta conca i s'està portant a una altra que desemboca al mar molt abans del que ho hauria de fer perquè aquest és un afluent de l'Ebre. O sigui, se li canvia el camí completament, no? Llavors, en aquest assut es desvia l'aigua i es deixa baixar molt poca aigua cap al riu, fins al punt que s'ha arribat a transvasar el 90% de l'aigua del riu Siurana, que ja és un riu petit. I a més tot això, tots aquests moviments d'aigua no es fan d'acord amb els cicles naturals, sinó amb les necessitats humanes d'alguns, molt pocs. Els alcaldes havien anat alguna vegada a impedir que es portés l'aigua, no? Però això no havia tingut cap repercussió real al final i llavors doncs, la plataforma que es va constituir uns anys abans d'aquest moment es va decidir d'organitzar uns actes juntament amb GPEC per que ens fessin cas d'una punyetera vegada, bàsicament. Sí. I llavors aquests actes van ser dos. Un va ser quan s'estava transvasant aigua, col·locar unes fustes sense trencar res per fer que l'aigua baixés per on havia de baixar, no? Perquè heu de pensar que a més quan es transvasa llavors obren el pantà i el riu baixa molt. O sigui, aprofiten aquest embassament per poder-se endur encara més aigua, perquè el riu no em porta tanta de normal, però si jo puc regular l'aigua aquí, de cop i volta puc obrir i em puc endur tota l'aigua que vulgui, no? O sigui, aquest pantà serveix perquè es puguin endur l'aigua que vulguin, bàsicament. I una altra acció va ser agafar unes palanganes i passar l'aigua amb palanganes des de l'assut fins al riu, no? I per aquestes accions se'ns acusa per lo penal i se'ns demana presó a mí y al Andreu de GP, que vam ser els portaveus d'aquesta acció simplement. ¿Crees que la situación ahora es más complicado protestar ahora, tener este tipo de manifestaciones y que lo noten las entidades gubernamentales o cómo lo ves ahora? No sé, potser no tinc tanta perspectiva de com era abans. Sí que és veritat, per exemple, això que els alcaldes havien anat a fer alguna cosa bastant similar, potser una mica més bèstia que nosaltres i tot, i no havia passat res, però penso que la diferència és que en el moment en què nosaltres ho vam fer havíem aconseguit que se'n sentís més. Primer, era en una comarca molt petita que la major part de la gent no sap ni on és, no? I allò podia passar molt desapercebut. I penso que la diferència de les repercussions, del càstig que se'ns intenta imposar, no? Per queixar-nos, és per l'efecte que podíem tenir. No per les accions en si, sinó perquè ara aquesta gent han aconseguit que el sentin molt i, per tant, necessiten un escarment fort perquè, si no, se'ns en va de les mans, no? Claro. I llavors no et puc dir si és perquè passa el temps i cada vegada es criminalitza més o potser perquè tenim més veu. Ahora, ¿cómo se sostienen ustedes como activistas a la hora de... debe ser muy desgastante tanto a nivel emocional como económico. ¿Cómo hacen para gestionar esa comunidad y sostenerse? Sobre todo cuando están tan aislados de lo urbano también, ¿no?
Bueno, perquè som una mica tossuts, no? Tossuts, motivats, no sé, bueno, ens estimem molt el territori també. Clar, som una zona petita i jo he après a nedar en aquest riu, no? Llavors, hi ha o sigui, per mi és una persona més de la meva família. Claro. Llavors, jo penso que hi ha molt aquest sentiment dins de la plataforma i a la comarca, amb molta gent també, i llavors això és el que ens dona forces, no? A vegades quan és alguna més llunyà, home, si tens molts principis, molts ideals, pues també les coses t'encenen, pero quan és algo que tens al costat de casa és que no pots mirar cap a una altra banda, ¿no? Claro, tú tienes esta conexión porque tú eres de acá, como dijiste, ¿no? Aprendiste a nadar acá, tienes una conexión con la naturaleza y tienes una relación con esto completamente diferente. Pero como hacemos las personas del conurbano, que utilizamos el agua para cambiar nuestra relación que tenemos, ¿no? Porque creemos que abrimos que el agua está ahí en el grifo y ya está, ¿no? Y que viene de la nada. Ens hem deslligat molt del nostre entorn i els humans tenim aquesta idea de que les coses ens les mereixem perquè sí, o com a mínim els humans occidentals, no? I els que vivim en el privilegi. Sí. És com, bueno, que és un dret i punt, no? Llavors això penso que és algo que s'hauria de treballar, de dir, bueno, o sigui, tot el que tenim és un regal i tot el que tenim té una història darrere, el que comprem, el que consumim, o sigui, tot el que ens arriba. Sí. I a més això penso que és saludable també per la persona, o sigui, tenir una connexió amb l'entorn, no? Aquesta aigua, que jo obro l'aixeta i em surt a Barcelona, a Reus, on sigui, ha passat per un camí, per tota la natura fins que m'arriba a mi. I reconèixer aquest camí farà que ho puguis agrair més, i això per mi, no sé, a mi em dona alegria poder agrair les coses que tinc. Absolutament. Però a més farà que ho cuidis més, no? I de fet penso que a les zones urbanes es podria... Hi ha molts camps de lluita ambiental també, no? I que s'hauria d'explorar una mica més això. Sembla que vius a la ciutat i la natura no hi és, però allà també hi ha natura, no? I és a tot arreu. ¿Qué pasaría si perdemos el Siurana? ¿Cuáles son las consecuencias de esto? Bueno, pues les conseqüències les mateixes que de perdre qualsevol entorn natural, no? Bueno, primer, el Siurana és un espai natural protegit, forma part de la xarxa Natura 2000. De fet, aquí ve el punt de que l'ACA, perquè aquí es van passant la pilota, representa que el Siurana és un afluent de l'Ebre i llavors qui l'ha d'administrar és la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. Però, de fet, la Confederació Hidrogràfica, bueno, és que és un sarau, a nivell administratiu, o sigui, es passen la pilota uns als altres, no? Com que van donar la concessió de l'aigua i van dir, pues ja s'encarregarà l'ACA, sempre estan amb això, uns diuen, no, heu de parlar amb l'ACA, l'altre, heu de parlar amb la Che, però el cas és que a nivell mediambiental, qui té la gestió d'això és la Generalitat, és la que ha de vetllar pel benestar d'aquest espai natural i, evidentment, com que és un espai natural, que és un riu, doncs el seu benestar depèn de que hi hagi aigua. I si ho perdem, doncs, bueno, doncs aquí hi ha llúdries, hi ha un munt d'espècies, bernats pescaires, hi ha fauna i flora de tot tipus, és una de les vernedes més fort de lloc que tenim a Catalunya, no? Que estan més al sud. A més, els rius i els espais naturals no són només tota la flora, tota la fauna, són un recurs per a la gent de la zona i tenen un valor cultural, o sigui, és molt ampli, té molts aspectes, llavors perdem molt, bueno, jo m'enfadaria moltíssim si perdés el Siurana, no? No és per a menys. Però, o sigui, m'enfadaria, se'm trencaria el cor, vaja, però a mi i a tota la gent que vivim aquí, i a més, quan estem dient que s'ha de revitalitzar el món rural, doncs els rius són la sang de la terra, no? I per això tots els humans ens concentrem al voltant dels rius, perquè l'aigua és vida, o sigui, la necessitem, no només pels animals i per la flora, sinó pels animals humans també. Así es. Bueno, muchísimas gracias por acompañarnos, Anaís. No és territori de conquesta. No és territori de conquesta. Els rius són la sang de la terra. Una frase més contundent i que és certa de l'Anaís Estrems. Estem en una situació crítica i encara hi ha qui pensa que pot seguir xuclant aquesta sang
sense límit. Però malgrat tot hi ha qui planta cara, hi ha qui s'enfronta, hi ha qui diu prou. I no només doncs, l'Anna Rutília o l'Anaïs o la resta d'activistes de Plataforma Riu Siurana, sinó també les convidades que tenim avui aquí a la taula. Qui ens acompanya avui, Josep? Hoy nos acompaña Dalia Bolaños aquí a mi izquierda. Dalia viene directamente desde Colombia, del pueblo Agua. Y Dalia, yo tengo muchísimas ganas de hablar contigo porque además tú tienes muchísima trayectoria en el activismo y defendiendo el territorio. Así que muchísimas gracias, bienvenida. También nos acompaña Isabel Palomera, miembro y activista de la plataforma Agua es Vida. Por el otro lado, a mi derecha, nos acompaña Nixon Andy, del pueblo Ayocán. Corrígeme la pronunciación. Aycofán. Aycofán, Sí. Ok. De Ecuador también, representando aquí. Y además eres guardia de la Amazonía. Así que muchísimas gracias por tu trabajo. Es un honor tenerte aquí. Y por el otro lado nos acompaña Olga Cebada, que es de la ONG Alternativa Intercanvi. Bienvenidos todos. Muchísimes gràcies per estar aquí. Benvingudes a totes. Jo estic molt il·lusionada, vull dir, posem-nos una mica en context. La Dàlia i el Nixon estan aquesta setmana també aquí, fent una sèrie d'activitats a l'AIO, que ara ens ho explicareu. Per tant, bueno, ara n'anirem parlant, però és una cosa important per visibilitzar la lluita que estan fent a l'altra banda, pràcticament del món. Donde hay urgencia, donde hay urgencia. Doncs sí. Mira, algo que me gustaría saber es cómo se protege el agua desde la infancia. ¿Cómo creciste tú con tu relación con el agua? Bueno, muchas gracias por el espacio. Yo soy Dalia Bolaños Pascal. Permiso para proceder un poco, compartir en este espacio a mis mayores, a mis ancestros, a los espíritus, al sol y la luna, el agua específicamente, y a ustedes que han hecho posible para estar hoy en este espacio. Respecto a la pregunta, es un poco comentarles que primeramente desde el vientre siempre nos enseñaron y nos transmitieron de que históricamente para todos los pueblos indígenas, en Colombia somos 115 pueblos indígenas y demás, pues históricamente religiosos también nos han podido comentar de que antiguamente era todo silencio, es decir, todo era tranquilo, en la cual no habían seres vivos, pero de luego existimos nosotros, animales, aves, y por ende uno siente mucho como el tema de la conexión. Es decir, yo cuando camino por el territorio, cuando toco el agua, siento ese arraigo que tengo con la madre tierra. ¿Por qué? Porque venimos de la madre, específicamente desde el vientre. Cuando nosotros somos fecundados, lo primero que se forma es el agua. Entonces, toda esa transmisión tiene desde los cosmos, desde la ley de origen, nuestra cosmovisión, todo ese arraigo que podemos cultivar. Y en ese orden, pues siempre hemos dicho nosotros, y desde la niñez lo tengo muy claro, que la tierra realmente no nos pertenece, sino nosotros pertenecemos a ella. Y esa es como toda mi infancia y la relación. Creo que sí tenemos muy claro eso. Partimos mucho desde ser Ngalawa, que en mi idioma significa gente de la montaña, o guardianes de la selva, los protectores, que en sí tenemos mucho desde el ser de nosotros, creo que bajo también los principios que nos han enseñado nuestros mayores. Y esa ha sido como toda la trayectoria de mi infancia para poder decir donde quiera que vaya, pues es como el orgullo de haber nacido, haber tenido ese privilegio de crecer en la selva, lleno de bosques, agua, cascadas, ríos muy hermosos, de hecho vírgenes en la mayoría del bosque, que son más de 500,000 hectáreas, en este caso en Colombia y en el Ecuador, que estamos como pueblo agua. Nixon, en tu caso, ¿cómo ha sido tu relación con el agua?
Hola, primeramente presentarme, mi nombre es Nixon Andy, de la comunidad Icofán de Sinanguey, que está ubicada en el Ecuador, en la región amazónica. Pues gracias por este espacio, ha sido un largo viaje llegar acá y poder compartir, creo que desde los espíritus de nosotros, desde la conexión territorial, lo fundamental es de compartir la palabra, compartir las experiencias y cómo impulsar el tema de la defensa territorial, ¿no? Nosotros hablamos mucho del tema del territorio porque abarca un espacio muy grande, ¿no? El territorio, está el agua, los animales, estamos nosotros, nuestra cultura y para nosotros como pueblos indígenas el agua es la vida, ¿no? Todos ustedes saben que sin agua pues no podemos vivir. Está el ser espiritual para nuestra creencia del pueblo Cofán, que está la boa, ¿no? La anaconda, que es el espíritu grande que lleva a todos los peces, ¿no? Y el alimento para todos nosotros que estamos en esta vida, ¿no? Entonces, principalmente el agua abarca mucho conjuntamente con nuestras creencias. ¿Y tú, Isabel? Bueno, oyéndolos a ellos, la verdad es que me ha hecho pensar que en realidad mi vinculación ahora con el agua, que me he vuelto activista desde que me jubilé, un poquito antes también, cuando yo estuve trabajando de científica en cuestiones de biología marina. Pero ahora, oyéndolos a ellos, me he dado cuenta de la poca conexión que nos dan a nosotros con la Tierra. La poca connexió que tenim, no? Que és el que deia la poca connexió, sí. I després, i llavors m'ha fet pensar molt que jo vaig passar tota la meva infància i la meva adolescència al costat del riu Ter. I visquent molt del riu, perquè el meu pare era un treballador precisament d'una presa d'un pantà, del de Susqueda. El pantà de Susqueda. Sí. I llavors, jo crec que aquesta vinculació que m'ha vingut després per recolzar tot el que són moviments per l'aigua pel nostre país, ha sigut una miqueta d'aquestes vivències meves del passat, no? I bé, jo vaig començar a ajudar a treballar amb el tema de lluitar per l'aigua quan la Plataforma en Defensa de l'Ebre, l'any 2000 més o menys, em van venir a buscar com a científica perquè havia fet uns estudis que demostraven que l'aigua del riu, que normalment es diu que l'aigua del riu es perd en el mar, doncs que l'aigua del riu quan arribava al mar no es perdia, sinó tot el contrari, que era un nutrient fantàstic pels habitants, o sigui, pels ecosistemes marins. I teníem un treball que demostrava que el fet de que l'aigua de l'Ebre arribés al mar era un potencial important per les pesques de peixos. I llavors aquí vaig començar a contactar amb els activistes per l'aigua al país. Olga, des d'Alternativa. Hola, bon dia. Gràcies també per l'espai d'estar aquí. I bé, jo vinc d'Alternativa, que és una associació que treballem ja des de l'any 86, no? Donant suport a totes les lluites i a tots els processos també de teixit que des dels pobles indígenes ens arriben, no? Precisament amb aquesta convicció, amb aquesta clarividència de, com ens han explicat, no, el Nixon i la Dàlia, de ser part, com a persones ser part, no, de la vida, no estar per sobre, no? I això crec que és una cosa que hem perdut bastant, tot i que quan sentim també parlar moltes altres persones del nostre territori i de molts altres llocs també en resistència, doncs ens adonem que és similar, no?, al que nosaltres també estem defensant, no? Per tant, jo crec que aquí també les lluites és important també tenir el sentit de que és una lluita global, no és una cosa molt puntual o molt distant o molt dispersa, sinó que crec que tots i totes estem en aquesta lluita global, perquè efectivament també considerem que l'aigua és vida i ens hi va a tots i a totes, no?
Nosaltres des d'Alternativa ja veníem defensant processos de defensa del territori, com ha dit el Nixon, entesos que el territori és algo més, no? Que no només un recurs o un bé material, no? I dintre d'aquesta línia vam començar amb una campanya també que es diu Aigua és vida, justament, per visibilitzar el que són les vulneracions dels drets dels pobles indígenes al seu territori. Nosaltres també prenem sempre com a referència el marc de drets internacionals de pobles indígenes, on tenen reconegut molts pobles els seus drets, sobretot davant de projectes també que volen incursionar en els seus territoris. Hi ha el dret de consulta lliure prèvia informada que han d'exercir i que les empreses estan obligades, empreses i governs, a realitzar, no? I aquest és un dret que es vulnera sistemàticament per part de la majoria d'empreses i estats, i creiem també que és un recurs, és un instrument al qual nosaltres també donem suport i fem seguiment, no? Llavors, en aquesta fase, en aquesta lluita d'Aigües Vida, justament estàvem recolzant el poble quechí, d'on surt la Narrutília també, defensant el riu Caabón, no? I en aquesta lluita, que és una lluita històrica, molt històrica, i fa molt de temps que defensores i defensors del territori porten lluitant, i en aquest cas, doncs, justament, per a la seva defensa van ser criminalitzats defensores i defensors, com Bernardo Cal, que s'ha passat com 4 anys empresonat, no? I seguim també en aquest procés de defensa dels territoris, defensa de l'aigua, defensa de la vida, també amb aquesta campanya que portem ara, que és les veus de l'aigua, no? Justament per donar visibilitat també a les veus de les dones, perquè, com deia la Dàlia, també és un element com molt lligat a les cosmovisions i a la nostra realitat com a dones també, no? Donadores de vida, no? Llavors estem seguint tot aquest procés i segur que seguirem perquè creiem també que és important ser-hi i que ens va a totes i a tots. Sí. Algo que quería comentar es que probablemente quienes estén escuchando estarán diciendo, ay, pero bueno, ¿por qué está yuyu y hippie? Agarrémonos de las manos y la conexión. Sí, porque es el pensamiento como sobre todo muy occidental, ¿no? Pero al final, cuando queremos demostrar lo grave que es, porque sí, por un lado tenemos a la falsa gente agarrándose la mano, pero luego por el otro tenemos gente viviendo las consecuencias de toda esta explotación que hay precisamente de la sociedad occidental, ¿no? Y como que ese es el gaslighting que hacen, ¿no? Voy a hacer que lo que tú hablas no es importante o es hippie, o lo voy a invalidar, ¿no? Pero al mismo tiempo voy a irme aprovechando de lo que pasa y voy a utilizar además todos los sistemas de leyes econòmicos y el poder que tengo para poder tener represàlies en contra. Sí, no és aquest contra. rebuig d'aquesta espiritualitat, no?, que propi de la societat occidental, que a part d'aquesta desconnexió, d'aquesta poca vàlua, no?, del recurs, és que arracona qualsevol protesta per part de gent que sí que està connectada a això d'una forma molt més orgànica o potser més espiritual. Sí. Y algo que nos interesaría saber es cómo se ven estas consecuencias negativas a nivel burocrático, o sea, ¿cómo lo experimentan ustedes que están allá luchando con el territorio? ¿Cuáles son las represalias que han tenido o los gobiernos en contra? O si nos pueden ilustrar un poco cuál es la situación. En caso del pueblo Agua ha sido históricamente conservado todo el tema del territorio, que es Catsazú, nuestra casa grande, todo lo que habita, lo que tenemos, lo que en realidad para nosotros pues ha sido muy importante, todo el tema de la espiritualidad. Siempre respetamos, para nosotros las piedras también son seres vivos, y todo lo demás, partiendo desde ahí, desde milenariamente nosotros hemos sido siempre guardianes de los territorios. Y con el pasar del tiempo han venido presentando muchas dificultades, como el tema de la minería, de las empresas grandes que en sí muchas veces son legales, es decir, que cuentan con respaldo del Estado,
Y así el tema de Ecopetrol, de toda la contaminación de hidrocarburo, todo el daño tan grande que nos ha hecho a la madre tierra, a los animales y a las personas que habitamos, el tema del consumo del agua, que en sí pues nosotros allá no compramos, todo es natural, no se procesa, cosa que hoy en día vemos muchos cambios en la actualidad y que las afectaciones han sido inmensos. Es decir, empezando por que los niños somos siempre de ir a nadar, a pescar, que hoy en día ya no lo podemos hacer por toda la afectación y todo el daño en salud. Es decir, hoy en día hemos tenido niños con mala formación, niños que se han muerto, mujeres que han perdido sus bebés, muchas situaciones, animales que se nos han ido aislando, por ejemplo, por la parte de la Amazonía, que somos también vecinos. Bueno, muchas cosas que hemos perdido cosechas, en la cual pues ha sido muy difícil y un impacto bastante fuerte en esos temas. Y entre otras situaciones que yo podría mencionar, pero específicamente han sido como de las afectaciones muy directas y daños bastante fuertes. Finalmente decir que también ha sido uno de los temas fuertes el tema de minas, pero son minas explosivos, minas antipatas, cantidad de minas que hoy existen, antipersonal. Entonces, ¿por qué también es fuerte? Porque la mayoría de esos están en territorios nuestros. Entonces, la tierra no vuelve a ser lo mismo, la tierra también siente, la tierra también en muchas ocasiones nos ha expresado. Hay sequías también. Hoy en día vemos a nivel mundial también toda la afectación y ahora precisamente hay territorios donde no tienen agua. Hay incluso aquí en España, en Barcelona, me he podido dar cuenta que mucha gente decía por fin llovió, estábamos sin agua, cosa que para mí cuando yo digo llovió es que cae cantidad de agua en Colombia, cosa que pues aquí para mí yo decía es una llovizna. Que pues es impactante escuchar estas historias reales que se están viviendo y creo que es el mensaje también a todos los amigos, amigas de estos territorios que puedan un poco concientizar y sensibilizar estos temas, que ser consciente a la hora de hacer ciertas acciones que son mínimas, como el tema de la basura, que también ha sido otro de los temas que acá veo pues un poco más en tema cultural organizado, lo que es orgánico, lo que es plástico, bueno, como situaciones así que también uno se lleva como ese mensaje, ese aprendizaje, quizás aplicar también con las generacions que vienen en territori. Absolutamente. Sí, jo que volia preguntar de com, bueno, paso castellà perquè mantingui ment, ¿cómo defendéis estas tierras? Porque, bueno, yo había leído, Nixon, que utilizáis drones, ¿puede ser? Que explíquenos un poquito sobre esto, porque nos ha parecido como, nos ha llamado mucho la atención. Bueno, un poco también dar un poco la contextualización del territorio donde yo vengo. Como les decía, soy de la parte de la Amazonía. Bueno, mi comunidad como tal ya está a la pata o al alcance de los Andes, ¿no? Las montañas, o sea, exactamente donde nace todo el río Aguarico, que es el río más grande de la provincia donde yo vivo y conecta con el Amazonas, el río Amazonas, ¿no? Lamentablemente en Ecuador o en general la Amazonía ha sido muy contaminada, destruida desde muchos años atrás, ¿no? Desde la llegada de la colonización. Primero empiezan con el tema de las petroleras, ¿no? Ustedes saben que hay mucho derrame. Justo hace unos días atrás en Ecuador mismo hubo un mega derrame en un río, ¿no? En Esmeraldas. ¿No? Sí, hablamos de eso ayer. Entonces, igualmente pasa cada día casi en el Amazonas, en la parte donde yo vivo, y esas afectaciones no son para las ciudades, ¿no? Como tal, son más para las comunidades o pueblos indígenas que vivimos a las orillas del río.
todas las comunidades o los pueblos, nosotros pues estamos dependiendo del agua para el ir a la pesca, irnos a bañar, las mujeres pues ir a lavar su ropita, los niños a bañarse igualmente o a jugar con su canoita de balsa, ¿no? Entonces ha venido las empresas extractivas aumentando cada año, ¿no? Y una de las amenazas que llegó justo en mi comunidad fueron las empresas mineras, ¿no? Extractivas, que el gobierno ecuatoriano había otorgado 20 concesiones para 25 o 30 años de explotación. O sea, un total... O sea, no sabía que las concesiones se daban por años, imagínate tú. O sea... Son 25 a 30 años exactamente cuando yo ya... Sin preguntar a los pueblos originarios. Totalmente. Siempre evaden el tema de la consulta previa, libre, informada. Por lo que sea. Sí. Y entonces, o sea, porque saben que les van a decir que no, por supuesto, pero ponía como que, o sea, son 25, 30 años cuando yo tenga 60 años, tal vez, no se va a terminar. Pero ¿qué voy a hacer durante esos 25 años? ¿Dónde voy a ir a pescar? ¿Dónde voy a ir a bañarme? O tal vez dónde se va a ir a bañar mi hija. ¿Cómo va a poder disfrutar de la playa, de la arena, de las piedras, ¿no? Que tenemos esa conexión constantemente, ¿no? Entonces, ahí viene el proceso o la iniciativa de organizarnos dentro de nuestra comunidad. De utilizar estas herramientas tecnológicas, ¿no? Como en este caso los drones, los GPS, las cámaras trampas, las cámaras fotográficas, que eso nos ha ayudado un tema más para documentar, ¿no? Para tener evidencia, porque como decía, el gobierno ecuatoriano entrega estas concesiones, ¿no? Sin consentimiento previo a las comunidades. Entonces, ¿qué hacíamos nosotros? Tener esta información y los dirigentes, los líderes de la comunidad, pues ellos se encargaban buscar en la área administrativa, ¿no? Como, porque hay estas concesiones, por favor consúltenos, estas afectaciones van a ser muy largas, ¿no? Porque ya habían maquinàries dentro de esas concesiones, ¿no? Que fuerte, claro. Jo volia preguntar, ara, com bé deia la Dàlia, no? Doncs tothom, ara aquests dies que estem gravant, està plovent, val? Això està plovent i tothom està, ole, que bé, ja plou, no? I s'està plantejant treure les restriccions, però és que només estem a un 40%, i jo volia preguntar-vos, Isabel, o sigui, de veritat l'administració s'està plantejant treure aquestes restriccions? Quin és el vostre posicionament des d'Aigües Vida? Bé, en realitat, jo ara quan els estava escoltant amb ells pensava, bueno, quina diferència, no? Continuo dient, perquè realment aquí la gent obre l'aixeta i surt aigua i no s'ha de preocupar, i en realitat, bueno, els governs el que estan fent bàsicament és mirar de tenir més aigua perquè la gent pugui continuar fent les seves activitats, i mirar de tenir més aigua perquè les empreses puguin continuar treballant i puguin continuar extraient l'aigua d'allà on sigui, però no s'està fent un control, diguéssim, de la quantitat d'aigua de la que disposem, com gestionar-la perquè sigui, o sigui, no donar més aigua de la que realment tenim. En realitat, a Catalunya ara tenim un 30% menys de l'aigua que tindríem que tenir per sostenir les activitats que s'estan fent. Quan parlo d'activitats com, bueno, el tema del turisme, el tema de la PortAventura... Exacte, l'ampliació de l'aeroport perquè vingui més gent, vull dir que ara a Catalunya hem tingut 15 milions de turistes aquest any, o sigui, és una barbaritat, o sigui, a Catalunya hi ha 8 milions d'habitants, és el doble. Pràcticament. Doblem. Sí. I llavors això què vol dir? Pues que continuem ampliant aquestes activitats, vull dir, l'aigua s'anirà restringint més. Com que a més tenim una perspectiva pel tema del canvi climàtic, que de les sequeres no seran unes sequeres que, mira, aquesta ja ha passat, ara tothom està molt content, sí, perquè la sequera, ja ha passat, mira, ja podem tornar a obrir l'aixeta, podem tornar a fer tot el que fèiem, però en realitat les sequeres tornaran.
I llavors jo penso que el govern tindria que fer més una anàlisi o assentar-se, que de fet nosaltres a Aigües Vida ja ho estem promocionant això, intentant tenir relació amb el govern per establir un sistema que ens permeti gestionar l'aigua sense que ens puguem trobar, o sigui, de manera que ens puguem trobar sense aigua quan arriba la sequera, no? Clar, el govern, quina és la seva aposta? La seva aposta és fabricar aigua. Ara mateix estem amb el tema de les desalinitzadores. Fabricar aigua, sí. De les desalinitzadores, vull dir, de fet el govern, no sé si vau sentir, va fer un eslògan que era l'aigua no cau del cel. Vull dir, l'aigua... La tecnologia ens permet fabricar-la. I vosaltres, des d'Aigua Convida, veu contestar d'on no hi ha, no en raja. No hi ha, no en raja, que té doble sentit, no? Sí, també? Sí. I llavors, bueno, de fet, o sigui, veiem que les perspectives de gestió de l'aigua del país per part del govern no són de conservacionisme, ni d'estructurar bé la demanda perquè realment puguem tenir... O sigui, no arribem als problemes que es poden arribar a tenir amb la sequera com hem tingut ara, no? I per mi, treure les restriccions, home, es poden rebaixar perquè ja comença a haver-hi més aigua. De fet, hi havia unes restriccions molt dures. Ahir vaig estar en una xerrada amb l'àmbit també d'aquests dies del Dia Mundial de l'Aigua, que es queixava gent que els havien prohibit regar els horts urbans. O sigui, això és una problemàtica molt greu, perquè vull dir, són gent que tenen... A veure, no viuen potser d'aquests horts urbans, però és una cosa molt propera a la gent. I molt bàsica, no? Alimentar. I molt que dona contacte de la gent amb la terra. I amb l'aliment, no? Urbà és el que... O sigui, hi ha gent que s'alimenta d'aquests urbans. Aquesta aigua serveix per alimentar. Mentre totes les piscines dels hotels, totes les piscines estaven plenes. Vull dir que hi ha unes contradiccions tan grans que el govern les hauria de... Claro, pero es que ¿dónde van a tomar el sol los 15 millones de turistas que vienen a Barcelona? Tienen que tener su piscinita, ¿no? Claro, es que es verdad. Sí. Algo que quería hablar con Olga es cómo puede la ciudadanía apoyarlos a ustedes o apoyarles a ustedes en la institución para que este apoyo pueda servir e impactar directament a les comunitats que ustedes apoyen en el Sur Global? Bé, a veure, jo una de les coses també que arrel del que he anat sentint, no? Per mi és important també explicar que justament les empreses que operen als territoris on viuen el Nixon, la Dàlia, l'Anna Rutília i tantes defensors i defensores, és justament empreses que provenen de les nostres ciutats capitals, dels nostres estats occidentals, no? Llavors, moltes vegades és com que aquí hi ha unes normatives, una legislació, que està tot com molt ben protegit i molt ben tancat, no? Però en els països on operen, moltes vegades no existeix aquesta protecció, precisament perquè operen també una línia de corrupció, d'impunitat, i molts estats també són cooptats, no? Per, com deien ells, atorgar llicències tot i no complir la legalitat vigent, no? Hi ha molts territoris on realment s'han demanat informacions de llicències ambientals, d'estudis d'impacte ambiental, d'estudis d'impacte cultural, que són obligatoris i són necessaris quan s'atorguen aquestes llicències mineres o extractives, no? Llavors, què passa? Moltes vegades, doncs això, primer, aquí no es veu perquè és com que, bueno, aquí tot està bé i el que passa allà no es veu. Llavors, la nostra funció també és evidenciar que això no és així. La responsabilitat d'una empresa és global, és a dir, el que fa aquí i el que fa a qualsevol lloc. Per tant, nosaltres estem intentant també treballar des d'un grup de treball
que és empresa i drets humans, no? En el qual també el que volem evidenciar és justament això, no? El que fan les empreses més enllà del nostre petit territori, no? I a nivell global, no? Visibilitzar els impactes que això té. Per què? Perquè efectivament són empreses que, com ja deia, no? Tenen la matriu aquí, els nostres estats, i per tant també els estats tenen una responsabilitat de fer complir les lleis i de garantir i protegir els drets humans. I això no està passant. No està passant perquè en molts territoris, justament, quan nosaltres evidenciem aquestes vulneracions que fan les empreses extractives, com per exemple en el cas de Renace, no? En el cas de Renace a Guatemala, en el riu Cabón, doncs justament les represàlies són duríssimes. Són duríssimes amb agressions, amb amenaces, amb assassinats, inclús amb criminalització de defensores i defensors. Llavors, és importantíssim també tenir cura, no?, d'aquests defensors i defensores que estan jugant-se la vida cada dia en els territoris. Per això nosaltres és una prioritat. Però també evidenciar també aquestes responsabilitats que tenen els governs respecte a les empreses que operen a fora, no? Llavors, això són aquestes accions que jo diria que són prioritàries, són fonamentals, i per això apel·lem també que el govern, que ja té una iniciativa de creació d'un centre d'empreses i drets humans aquí a Catalunya. Que compte, ho hem enregistrat les entitats socials, com Alternativa, la FED i totes aquestes associacions que estem agrupades entre elles l'Observatori d'ESCA en aquesta iniciativa, i fa bastant temps ja que estem esperant aquesta llei, que castigui, que regularitzi, no només regularitzar i visibilitzar, sinó que digui, ei, doncs si tu fas això, doncs una sanció, perquè malauradament és l'únic idioma que entenen. Sí, justament és un procés llarg, ja des de 2014, crec jo. Bueno, sí, això és la directiva aquella, sí, fa 10 anys. I ha passat un temps en el que realment estem, en el procés d'aprovació de la llei, però no només que s'aprovi, sinó que es faci efectiva, és a dir, que això operi i que operi no a nivell administratiu de rebre només denúncies o consultes, sinó que s'imposin sancions, perquè si no, efectivament, quedarà com un instrument més administratiu, però que no farà un compliment efectiu de drets humans. I això és el que creiem que és fonamental. Paper mullat, ens quedarà paper mullat, va dir la redundància. Doncs ens agradaria molt més, ens quedaria moltíssima estona més parlant, però ens quedem amb aquestes reflexions, amb aquests coneixements que anirem seguint en el programa d'actes, tant la tasca que feu des d'Aigües Vida, des d'Alternativa, aquests dies que esteu aquí, precisament per la celebració del Dia Mundial de l'Aigua el 22 de març. Us volem agrair a Dàlia, a Isabel, Nixon, Olga, que hagueu estat aquí. Agraïm la feina que fan les defensores com l'Anaïs Estrems o l'Anna Rutília o el Bernardo Calcho, que també, com comentaves, van venir a Barcelona fa un temps, i agraïm que estiguin allà plantant cara, protegint els nostres rius y los nuestros ecosistemas. Sí, sabemos que no queda de otra, porque al final son los territorios y ahí es donde estamos, ¿no? Y es donde van a jugar los niños y es donde vamos donde se desarrollan las comunidades, pero que sepan que aquí estamos pensando muchísimo e intentando desestructurar el sistema para que en Latinoamérica no nos veamos tan afectados, ¿no? Intentándolo lo más que se puede. Nada, muchísimas gracias por estar aquí, de verdad, bienvenidas. Esto fue Nuestro Territorio de Conquista, y recuerden que nos pueden escuchar en todas partes, en Spotify, y estamos en YouTube también. Y nada, que escuchamos un último pequeño clip con Ana Rutília, me parece, si mal no recuerdo. Sí, adelante. Sí. ¿Qué importancia tiene, Ana, el río en tu vida? Es como la sangre que corre en mi cuerpo. Para nosotros los mayas, es sagrado, significa la vida, y también ahí nos da de comer. No és territori de conquesta.